Molt bones, benvinguda a un nou capítol del Jo t'ho explico dedicat a la reproducció humana. Aquest és el 9è, el penúltim. Falta molt poc per acabar tot el procés i obtenir el diploma. No, és broma, no dono diplomes. L'altre dia vam estar veient en el vídeo anterior, aquest que pots trobar aquí, que és això de la fecundació, la unió de l'òvul, tal. Molt bé, la fecundació va anar bé. Ens hem fecundat perfectament, de manera que enhorabona. Estem embarassats. Anem a veure... És broma. Suposo. Anem a veure què ens passa amb això de l'embaràs, sí? Em faig petit i, com de costum, de la mà dels Science Bits, l'expliquem. Anem a veure això de la gestació, que és una altra manera d'anomenar l'embaràs, és un procés que dura 40 setmanes. És una cosa curiosa, no? Les dones embarassades sempre, a partir del moment que estan embarassades, comptaran els dies per setmanes, comptaran el temps per setmanes. Mai més a la vida comptem les coses per setmanes. En un curs escolar ho comptem per mesos o per trimestres, però en canvi els embarassos es compten per setmanes. De quina setmana estàs? Jo porto tantes setmanes. I els que no tenim això proper ens costa una mica d'entendre. Al final diem, bueno, sí, quants mesos? Quanto te falta? Preguntem. No és del tot precís, això de les 40 setmanes, perquè si recordeu aquest cicle de l'anterior vídeo, aquí comença la menstruació. De fet, aquí comença el cicle ovàric, pròpiament, i el dia 14 ha madurat l'òvul i surt, i al final, si no hi ha res, doncs torna, i així es comença. Però el cicle uterí té un altre ritme, de manera que el dia 1 és quan comença la menstruació, perquè el ritme uterí ha començat molt més tard, no? Doncs bé, les 40 setmanes, de fet, es compten des del primer dia de la menstruació. Ja veieu que aquí hi ha una inexactitud, perquè si fins aquí, el dia 14è, no es produeix l'ovulació, no hi ha òvul, per tant no pot haver contacte d'òvul amb espermatozoide. Llavors, com és que es compta des de la menstruació anterior? Doncs el motiu és que el dia exacte en què la dona va ovular no el sabem. Però en canvi, el primer dia de la menstruació anterior, això sí que se sap. I llavors es pot calcular des d'aquí, que seran 280 dies. Si un calculés des d'aquí, són 2 setmanes menys, per tant no 40 sinó 38, i són 266 dies d'embaràs, una miqueta menys. Això ho dividim en trimestres. Anem a veure... abans, si comparem amb altres animals, veurem que els mamífers, com més petits són, menys els dura un embaràs. Per exemple, aquí 24 dies, 2 setmanes, un hàmster és pim-pam-pum molt ràpid. Els gossos una miqueta més, 9 setmanes, i nosaltres, 280 dies, estem aquí al voltant de com si fóssim una vaca. Algú dirà, ostres, però una vaca pesa molt més, és molt més gran que un ésser humà. Sí, és veritat. Nosaltres hauríem d'estar a l'altura del porc, ho sento, perdona que et miri quan dic porc, però el que passa és que com que l'ésser humà és tan complex, ha de mantenir-se dins de la mare el major temps possible i de fet hauria d'estar 2 anys a dins de la mare, quasi com un elefant. El que passa és que si estigués 2 anys dins de la mare no podria sortir de la mare, de manera que el fetus aguanta dins de la mare tot el temps possible per formar-se el més millor, però ha de sortir just abans, diguem, de que ja no pugui sortir. I això la natura ho ha calculat en uns 280 dies, comptant des d'aquí. Ara sí, anem a veure els trimestres. El primer trimestre de l'embaràs. Fixeu-vos que petitet tot plegat. Nosaltres, si volguéssim veure una mica millor, ho veuríem així. El que passa és que com que es veu molt petit, ara ho veurem una mica més ampliat. El primer trimestre és el de les nàusees i vòmits. És un mal trimestre per la mare en general, perquè no ho passa gaire bé, no se li nota que està embarassada, però alhora no pot anar dient por ahí, o normalment no anirà dient que està embarassada, perquè com que és un trimestre molt delicat en què moltes coses poden anar malament, moltes mares, pares,
es callen, mantenen en secret l'embaràs i no ho solen comunicar més o menys fins al tercer mes. Almenys se sol fer per prudència. Anem a veure què passa aquí. Si mirem els 2 primers mesos, veiem que en el primer mes, quan hi ha aquesta forma, que encara no és humana, ni té extremitats, ni té res, sembla més aviat un cuc, o sembla... no sé, sí? Ja té un cor. I he escrit aquí que el seu cor, el cor d'aquest embrió, batega a 150 pulsacions per minut. És espectacular quan un va a la primera ecografia, que normalment sol ser una ecografia interna, a través de la vagina s'introdueix un aparell per detectar l'embrió, que és tan petitet, de fet és més petit encara que això. Penseu que el segon mes fa 2,5 centímetres, una misèria, doncs aquí encara menys. El cor és com la punta d'una agulla, la punta d'una aguja, una cosa mínima, i està bategant, i quan introdueixen l'aparell i pots sentir el so del cor, perquè apunten just allà, sents com pum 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 pum, batec amb una força impressionant. En el primer mes ja hi ha les 2 aurícules, els 2 ventricles, les 4 cavitats del cor, amb les seves artèries, les seves venes, i a més està bategant, està movent sang, és espectacular. En el segon mes comencen a aparèixer les extremitats, potser els dits no estan gaire formats. Veiem que encara no té parpelles. En el tercer mes ja té parpelles, a partir d'aquest moment normalment tindrà els ulls tancats, i el tercer mes destaca per 2 o 3 coses. Mireu, en primer lloc, es troba més ben implantat. Què vol dir implantat? Vol dir que ja la cosa està funcionant, està dins de l'úter, està ben enganxat, la placenta està més estable, i de manera que aquí hi ha un menor risc d'avortament. És menys probable, i és per això que normalment és al llarg del tercer mes o al final del tercer mes que les dones embarassades diuen que estan embarassades, no? I també serà aquí quan potser amb una mica de sort en una ecografia, si el bebè està ben posicionat i la mare no té gasos que impedeixin de veure el fetus, es pot reconèixer, es pot veure si hi ha penis o no hi ha penis, i per tant es pot veure es pot veure el sexe. Però hi ha una altra cosa interessant, i és que els òrgans ja estan formats, pràcticament tots. Ja veurem que n'hi ha un parell que no del tot, com per exemple els pulmons, però els òrgans ja comencen a funcionar. El cor ja ha començat aquí hi ha gairebé tots els òrgans importants. De manera que ja no l'anomenarem embrió, sinó que el passarem a anomenar fetus. A partir del tercer mes, quan ja té tots els òrgans, és un fetus. Passem al segon trimestre. Segueix creixent, i què podem destacar d'aquí? Que aquests òrgans ja funcionen, i es desenvolupen, i funcionen millor, excepte els pulmons. Per què els pulmons no? És obvi, no? Si està aquí dins, i a més està en un medi líquid, que és el líquid amniòtic, que veurem més endavant, no pot respirar amb els pulmons, i per tant els pulmons no els necessita. I si no els necessita, doncs encara no s'han format. Tardaran més a formar-se. Ara veurem quan. Anem a veure què passa en el quart i cinquè mes. Quart mes, inici dels moviments, la delícia de les mares. Els pares es tornen bojos tocant la panxa de la seva dona, una panxa que ja comença a notar-se, però els pares no noten res quan toquen en el quart mes, i en canvi la dona sí que nota copets, patadetes, uns certs moviments molt lleus, que s'aniran incrementant amb el pas del temps. Hi haurà un moment en l'últim mes que els moviments del fetus seran tan grans que es veurà físicament aquest avortament. Molt bé. A més, el sistema nerviós ja està format. És un mes molt important, el cinquè mes, perquè el cervell ja està, ja hi és. És un dels òrgans que triga més també a formar-se, però ja està format, i el sistema nerviós, hi ha sensibilitat. És per aquest motiu, i això és molt important, que
fins al quart mes, fins a la setmana número 16, en alguns països com Espanya està permès l'avortament, i es considera avortament, és legal. Però a partir del quart mes no, perquè s'entén que si hi ha un cervell i hi ha un sistema nerviós que ja no és un ésser viu i prou, sinó que ja podem parlar d'ésser humà i, per tant, l'avortament és il·legal. Si és induït, si és espontani, diguem-ne que mala sort. Què passa al 6è mes? Doncs mira, comença a percebre els sons i la veu. És el moment ideal perquè la mare i el pare li comencin a parlar i posar-li música, i tot això ho sent i a més els identificarà. A més, a partir del 6è mes comencen a madurar els bronquis i els pulmons. No els necessita encara, no els necessitarà fins que neixi, però en algun moment s'han de començar a formar. Quan? Ara. Perfecte. Passem al tercer trimestre. Tercer trimestre, final de l'embaràs. Vinga, ja això quasi sembla que s'acaba, Seguim amb aquest procés de creixement, Aquí podem veure tota la comparativa. Què li passa en el tercer trimestre a l'embrió? Al fetus? Que els pulmons es preparen per funcionar. En el moment que els pulmons estiguin plenament preparats, el mateix nadó provocarà que una hormona, que secreti una hormona, que és la oxitocina. Aquesta oxitocina, quan corre per la sang de la mare, estimula les contraccions. Fa que la mare tingui contraccions i, per tant, comença el part. Fins que no hi ha oxitocina, això no passa. Per tant, si una mare arriba a la seva 40 setmana o a la setmana 41 i no dona llum, no hi ha manera de que es posi a parir, què fan els metges? Injecten en vena a la mare oxitocina. I en el moment que li injecten oxitocina, la mare doncs, comença a reaccionar generant les contraccions i, per tant, s'inicia el part. 7è i 8è mes. En el 8è mes el nadó es dona la volta. Per què? Doncs perquè posarà el cap a l'altura de la boca, del coll de l'úter, de la cèrvix, per preparar-se. Perquè el cap és el més difícil de néixer. Un cop surt el cap, ja ho veurem, en el següent capítol de Jo t'ho explico, en el moment que surt el cap, la resta és bastant fàcil, ja. Pot néixer un nen dempeus? Sí, pot néixer a través de peus, però complica bastant el part. En el 9è mes ja està preparat per viure el que tal vegada sigui el pitjor estrès de la seva vida, que és l'estrès del naixement. El cor d'aquest fetus s'accelera una barbaritat, es posa molt nerviós. És un procés al part que, si dura poc, li fem un gran bé en el fetus, en el nen que naixerà. El pes variarà bastant, normalment està pel voltant dels 3 quilos i la mida sol ser mig metre. 50 centímetres són 2 pams i mig, una misèria. Ara que hem vist els 3 trimestres, llenço una pregunta que m'agradaria que contestéssiu en els comentaris, o almenys, perquè no és fàcil, que la reflexionéssiu. De fet, són dues. La primera, a partir d'aquest moment creieu que podem parlar d'un ésser viu? Aquí potser hi ha un consens científic més acurat i la gent està en general més d'acord, en quant podem parlar d'un ésser viu. Però hi ha un altre tema, i és, a partir d'aquest moment podem considerar que aquest embrió o aquest fetus són éssers humans. I la diferència és molt important, perquè jo, un ésser viu, el puc matar un mosquit, trepitjo formigues, mato bacteris contínuament, però éssers humans no, perquè això és un assassinat. De manera que, en funció de quin moment consideri jo que es tracta d'un ésser humà, i per tant hauré de pensar què fa que un ésser humà sigui un ésser humà i no un ésser viu i prou, a partir d'aquest moment ja no parlaré d'avortament, sinó parlaré d'assassinat. Si penso que en el moment que s'ajunten l'òvul i l'espermatozoide ja no és només un ésser viu, sinó que ja és un ésser viu humà, aquest zigot, estaré totalment en contra de l'avortament, des del minut 0, evidentment. Sí? Penseu-hi. Molt bé, i això no s'acaba aquí. Em faig gran, aquest vídeo sí, però n'haurem de fer un altre parlant d'això de la
implantació i de què passa a les estructures que hi ha al voltant del fetus i de l'embrió, però que no són pròpiament el fetus i l'embrió. Això ho veurem en el proper vídeo. Ben aviat. No te'l perdràs, oi que no? Ja t'has subscrit al canal? Ho has fet? Si no, aquí baix, ràpid, clic, a subscriure't. Vinga, ens veiem ben aviat. Adeu.